Tarn, Tarn, Tarn és segurament la cançó més popular dels The Byrds. La van enregistrar el 1965, que dit així potser no fa tan vertigen com dir que fa 60 anys, que això sí que en fa una mica més. Si és tan coneguda és en part pel cinema, perquè apareix a pel·lícules com Forrest Gump i a sèries com Aquellos maravillosos años. I ara també apareix de banda sonora d'un dels capítols del llibre Amb ulls de romànic. I encara que sembli estrany, jo diria que és on és més coherent que soni aquesta cançó, perquè la lletra, i això us haig de confessar que ho he pres, i és una de les coses que he pres llegint el llibre que us presentarem ara mateix, està basada en l'Eclesiastès de la Bíblia. I és que avui, al tren de la història, hi puja l'autor del llibre Amb ulls de romànic, Joan Pau Hinarejos. Joan Pau, benvingut, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Ja fa uns mesos el vam tenir aquí per parlar del seu perfil a xarxes @romàniccatalà. Vam parlar de com es fa per promocionar el romànic i me'n recordo que just quan ens acomiadàvem em vas dir, estic acabant un llibre que... Dic, home, doncs si quan el tinguis... Parlem-ne. En parlarem nosaltres i n'està parlant tothom d'aquest llibre. Per tant, enhorabona. Moltes gràcies. I ara la pregunta típica i tòpica, que segur que no t'ha fet mai ningú. T'esperaves aquest èxit, aquesta repercussió? No m'esperava, estic molt sorprès. He de fer un discurs tipus Goya o Gaudí, no? És el que toca ara. Oi, quina sorpresa. Que normalment l'espifien. No, la veritat, amb tota sinceritat, posen la màquina de la veritat o el que sigui per demostrar-ho, però no m'esperava gens que un tema com el romànic, un tema tan nínxol, un tema antic, un tema que ha quedat tan sepultat per moltes capes històriques, tingués aquest interès que està tenint mediàtic dels lectors, a qui us agraeixo a tots vosaltres que estigueu tenint aquest interès pel llibre fins al punt doncs, que estigui en la llista dels més venuts. Em sembla que està el doctor Manel Sansegarra, que parla de les experiències entre la vida i la mort, la superconsciència i tot allò. Aquest senyor dels morts, aquest senyor dels morts, i estic jo per allà al costat, vull dir que també parlo de la vida i la mort. Mira, llibre, és que anava a dir, de fet, és que tu parles de temes que són molt universals. En aquest llibre, que no ho hem dit, està publicat per Rosa dels Vents, i que, vaja, això sí que... Si no arriba a ser per l'algoritme i per la teva mare, aquell llibre i moltes de les coses que t'estan passant no succeirien. Bé, i potser un record de comunió del teu germà gran. Doncs sí. Que Ole, la teva mare, de triar el sang... Va ser ella que va triar? Va ser ella. El Sangcliment de Taüll, no? Ma mare és la culpable de tot això perquè és molt fan del romànic des de sempre i sí, com tu dius, en el llibre ho confesso, que la meva primer impacte amb el romànic va ser quan jo tenia 5 anyets, quan va fer la comunió, la primera comunió, el meu germà gran. Som una família nombrosa i tots vam anar fent la comunió. Doncs bé, ma mare és la que es dedicava una mica al merchandising d'aquestes coses i en lloc de triar una estampeta, no sé, d'aquella època, mariners, coloms, ocellets i coses maques... Calla, no me'n parlis, que ja me'n recordo. Tu vas sortir de mariner o què? No vaig sortir de mariner, però la meva estampeta no era tan xula com la que va triar la teva mare. Ara vull saber com era. Jo crec que no voldria recordar, però bàsicament era un Jesús que, a més, en algun moment del llibre ho parles, no? Que quan parles d'aquest Crist tan conegut, que a més és el protagonista també de la portada, és que tu dius, és més un emperador de l'època antiga que no pas, i ho dius tu, una mena de hippie de Jesús, no? Més que és diferent, no? Sí, per no deixar-ho al tinter, doncs això que us deia, que ma mare va triar el Crist de Taüll, que és aquest Crist jutge tan terrible, per una estampa de comunió, que se suposa que era una cosa més, doncs això, les peladilles, els àngels i tot això. Però sí, com tu dius, és curiós que en el romànic es tria aquesta representació de la divinitat terrible, majestàtica, que després potser ens xoca, tenint en compte doncs, imatges que tenim de Jesús, no només en l'art, sinó en el cinema, no? Aquest hippie, com deies tu, no? Aquest hippie bondadós, no? Amb paraules d'amor per tothom, sofrent, doncs no s'escau encara en el romànic. En el romànic toca encara un art molt més gloriós i molt més militant. I o sigui, això és que tu deies que tenies 5 anys. Sí, més o menys. La imatge et va quedar gravada, que també és una prova de veure que el romànic, igual que l'art, no té edat i que sí, t'impacta, t'arriba i et queda per sempre. I te n'has anat recordant i suposo que d'aquí has anat gairebé estirant, anat quedant jo al pòsit, no? M'imagino. Per mi és una de les fonts, aquella estampa de comunió del meu germà Ismael, l'any 1989, ja ha plogut bastant. És que havia de ser 80 segur. Sí, és post-naranjito, però per poc, diguem-ne, i sí, i després recordo també imatges, doncs, ja de petit, d'adolescent, que m'impactaven sobretot molt els colors del romànic. I diria que en aquella època, doncs, també, per exemple, ens ensenyaven
quadres de Miró a l'escola. I per algun motiu jo ja feia associacions de dir, ostres, són llenguatges molt distants en el temps, però estan utilitzant el color d'aquesta manera, no?, tan arbitrària, tan saturada, i per mi les dues coses vibraven properes, d'alguna manera, ja. I no t'equivocaves i ho demostres cap al final del llibre, que fas un desplegament d'aquesta capacitat de connexió, que surten Picasso, etc. No? Tàpies, el mateix Miró, en aquest últim que és allò, ets romànic i no ho saps. Exacte. Que precisament és això que dius, no? Que aquesta connexió, que de fet és una de les coses que sempre ha reivindicat del romànic, que és un art que connecta molt amb la contemporaneïtat artística del nostre temps, no? Sí, sí. No em podia estar en aquest llibre de fer aquest capítol, no?, de demostrar aquests corrents que ens uneixen amb el romànic per moltes vies, i una d'elles és l'art contemporani, perquè grans artistes com Picasso, com Tàpies, d'altres menys coneguts, però molt interessants, com Parvin Curie. Fa poc vaig descobrir un artista italià actual que es diu Iker Esposio, que fa unes interpretacions meravelloses en forma avantguardista de les obres d'art del Museu Nacional d'Art de Catalunya, on va decidir fer, doncs això, una estada artística creativa fa uns pocs mesos. Per tant, sí, no paro de trobar-me també. Jo dic que hi ha com dos públics del romànic, simplificant molt. N'hi ha un que és, doncs, ens agrada molt el romànic perquè és patrimoni, és identitat de Catalunya, no?, i seria un segment, doncs, demogràfic bastant concret, i n'hi ha un altre que jo dic que és els que els agradaria, o han fet, de fet, tatuar-se el romànic, que potser és un públic més jove, no sé si amb tants referents bíblics, judeocristians, però que es queden absolutament impactats quan veuen els serafins amb ulls a les ales, aquestes mirades meravelloses, i la prova és que un dia vaig fer l'experiment i dic, vaig a fer una crida, a veure, aviam qui s'ha fet tatuatges inspirats en el romànic, i me'n van arribar uns quants, i encara a dia d'avui encara me n'arriben. T'ho haig de preguntar. I tu? Jo no. Tu no? Jo no. De moment, o...? Jo tinc una certa angúnia amb això dels tatuatges. Si no, és molt probable que tingués la Dextera Domini o alguna d'aquestes coses, o l'anyell de Déu, però no, tinc la pell encara verge, en aquest sentit. És curiós, perquè a partir d'una determinada generació, si no portes tatuatges... Sembla que no és ningú. Molt difícil, però... Tu en dus? No, jo no, tampoc. No se te'n veu cap, així. No, ni que es vegi ni que no es vegi, això. I, de fet, tindria problemes per triar alguna cosa, perquè sempre em sembla que és molt representatiu, però ara que ho dius, segurament algun element romànic... Busca-ho. Crec que estaria bé. Però és que això de les agulles també... Ai, mira, em van treure sang l'altre dia i encara m'estic recuperant. No va anar bé, no? No va bé. Home, ara que dius de treure sang, clar, si ets aprensiu, aquestes escenes que expliques dels martiris, que, a més, també fa molta gràcia com ho expliques, que és clar, sembla que no els hi passi res, hi ha un senyor, hi ha una representació que l'estan serrant per la meitat, Sant Llorenç que l'estan fent a la graella, és una mica gore, el romànic. És molt gore, és a dir, els màrtirs del romànic podrien ser una barreja entre robots i Looney Tunes. I per què ho dic això? Primer, robots, perquè són impassibles, no? S'ha de demostrar que el cos pot patir molt, però que l'ànima pertany al regne del cel, que es mantenen impertèrrits. I dic Looney Tunes, i una mica en el llibre faig fins i tot el símil amb l'animació aquesta antiga, no?, que com a millennials segurament reconeixerem, de Tom i Jerry, tots aquests personatges que es fan tota mena de malvestats entre ells, que ara cau una enclusa, ara els aixafen, ara es crema, i no es moren, sembla, no els hi passa res i no va amb ells. Doncs hi ha alguna cosa d'això en els relats, en aquestes vinyetes dels màrtirs que trobem en l'art romànic, no?, que ara el serren, ara el posen en una olla, i va com revivint fins a la prova final, que sol ser la decapitació, però té aquest punt, una mica fins i tot diria jo d'un cert sadisme en l'espectador, que era compte que et pot passar això, o que hauries de passar proves d'aquestes si ets un bon cristià, però un cert plaer morbós sàdic de veure totes les coses que els hi passen als altres, no?, que a l'èxit de crims em remeto, no?, que això fa segles i segles que ens passa, no?, aquesta mena de voyeurisme respecte a la violència dels altres, bàsicament. Sí, que és una cosa molt interessant, que jo diria que és inherent a l'espècie humana, que a mi sempre m'ha cridat molt l'atenció, que és aquesta necessitat que tenim d'estar pendent del patiment dels altres i seguir-lo i tot plegat. Tot i que jo diria que, a part d'aquest tema de la gent que pateix i dels martiris, una de les coses que et fascina més són els animals del romànic, que és també un element molt interessant que forma part d'aquest llibre, no? Sí, diuen els Antònia Font que me'ls estimo a tots igual, doncs a mi em passa una cosa semblant, no sabria triar entre la fauna del romànic, perquè és tan variada. A més, tenen una cosa els artistes del romànic, i és que els és absolutament igual, els hi sua un peu que l'animal sigui real, sigui llegendari, sigui un híbrid, sigui una herència de la
mitologia grecorromana o egípcia, és igual, escolta'm, fotem-ho tot al mateix caldo, no? Perquè el que importa és que siguin portadors de símbols, no? Que siguin, doncs, aquestes lluites, per exemple, que n'hi diem psicomàquies, aquestes lluites entre vicis i virtuts, que poden representar, doncs, sirenes, centaures, grilles, bous, àligues i animals de tota mena. Per tant, molt interessant veure com més enllà dels personatges sagrats més coneguts, la Mare de Déu, Crist, els apòstols, els sants, els màrtirs, hi ha tota aquesta fauna il·limitada que la trobem especialment, doncs, en els capitells, en tot l'art escultòric, i és on podem dir que els artistes, que habitualment doncs, segueixen més un cànon una mica més rígid, no tant com en l'art bizantí oriental, però una mica més rígid, doncs aquí sí que es poden deixar anar una mica més i hi ha una certa fantasia en totes aquestes formes animals que poden ser brutals, poden ser lluites animals, però també poden tenir un punt poètic extraordinari. Estic pensant en un dels meus preferits, que és el bou que toca el violí al claustre de Santa Maria de l'Estany. Sisplau, Catalunya, visiteu l'Estany. És una meravella, no em canso de recomanar aquest claustre, que tot i no ser dels més grans, té doncs, una floració de temes pagans, per exemple, que costa de trobar, de temes profans en el romànic, com escenes d'amor, escenes de galanteria, de casoris, però també aquest bou que és meravellós, que és com el bou Chagall. Jo l'associo amb els quadres d'aquest pintor avantguardista, no? Perquè sembla que estigui flotant. No és pas l'únic, en l'art medieval és relativament habitual trobar animals músics com a part del repertori decoratiu, però és que aquest té un encant molt especial perquè realment sembla que estigui volant amb aquest violí, amb aquest rebec, que és com es diu aquesta mena de violí medieval. Clar, mentre estava llegint el llibre i anava veient la capacitat que tens per anar-ho enllaçant amb temes i amb espais i amb obres del romànic, estava pensant, en Joan Pau s'ho ha vist tot. Has vist tot el romànic de Catalunya, ja? No. Queda alguna cosa per veure? Ara podria fer-me l'estupendo i dir que sí, però sí, clar que em queden coses, i sort d'això, perquè si no... No, però vull dir, és que és clar, vull dir, per arribar... O sigui, tu pots anar a veure al claustre, aquí de l'Estany, o pots anar a qualsevol lloc i passeges. Però, esclar, hi ha un exercici d'observació i d'estudi i de deteniment, que això no és de passo i ja està. Clar, aquí hi ha dues coses, que és veure les coses presencialment, que és totalment necessari a la vida. Sabeu perfectament que no és el mateix una entrevista a l'estudi, on veient els ulls de la persona i respirant el mateix aire, que no que entri per telèfon, i ja no diguem les connexions aquestes en fi, que fallen més que una escopeta de fira. Per tant, és important la presencialitat. Però en el meu cas, jo també deia que tinc aquest síndrome de digitògenes, que tinc aquesta acumulació de coses al mòbil, de coses a fer i d'imatges, no? Visc una mica envoltat d'una galeria d'imatges flotants, abans que dèiem el bou flotant, i per tant sí que jo dono moltes voltes al claustre del romànic, per dir-ho d'aquesta manera, figuradament, però ho faig sobretot a través de les reproduccions, perquè la tecnologia ens ho permet, no? I el senyor Google i totes les fotografies que jo he pogut fer i que tinc guardades en el meu magatzem de Flickr i altres llocs, i per tant hi he pogut passar moltes vegades, no? Hi ha molt passeig òptic per aquestes imatges de dir, ostres, aquest s'assembla a no sé qui, ostres, això té un paral·lel iconogràfic a França o a Itàlia o no sé què. Ostres, això em recorda a un logotip d'una marca d'un cotxe. Vaig a fer un fil de que el romànic va predir les marques de cotxes. Per tant, el romànic va generant aquesta mena d'escroll infinit, per dir-ho també en llenguatge digital. Clar, amb això era el que comentaves, hi ha evidentment el teu coneixement del món digital, el món periodístic, hem parlat també quan parlàvem de les xarxes socials, i de fet el llibre, estava pensant que aquesta entrevista és un pèl estranya o contradictòria, perquè, esclar, un historiador està entrevistant a un periodista que ha fet un llibre sobre el romànic, i que però vaja, que és aquesta cosa del coneixement que és circular i que es va intercanviant, i que tu, de fet, en el principi del llibre, que això també és una entrevista una mica anàrquica aquesta, perquè hem començat la casa per la taulada, endavant, però a part de parlar de l'algorisme, el record de comunió, etc., tu el primer que fas és començar amb una mena de penitència, i a més, si no fas servir aquesta paraula, que em va fer molta gràcia, per dir, jo vinc d'on vinc, i per tant tingueu en compte, també, no? Tingueu pietat, senyor, tingueu pietat. Ara que es parla molt de síndromes de l'impostor i aquestes coses, tu has tingut alguna vegada aquesta sensació de dir, ostres, potser això no em pertocaria a mi fer-ho? Sí, és inevitable, igual que tinc síndrome de digitògenes, també en tinc una mica d'impostor, i jo crec que tots els divulgadors en tenim una mica, però tinc la immensa sort i la immensa alegria d'estar en contacte permanent, i cada cop més, gràcies al llibre encara més, amb historiadors com tu, amb acadèmics, historiadors de l'art,
l'art, amb experts en iconografia, especialment els que estan a xarxes socials o amb qui he pogut contactar, i doncs, escolta, dir-los, mira, he publicat aquest llibre, o prèviament, fins i tot, fer consultes. Hi ha el Michel Demier, que és un historiador de l'art fantàstic, de la Catalunya Nord, que actualment viu a Vic, i que ell va tenir la gentilesa de fer-me una lectura del llibre. Doncs li vaig dir, sisplau, que no l'espifi excessivament, almenys, no? Perquè tot i no ser un llibre d'història ni acadèmic, doncs, home, no voldria fer cap observació incorrecta, i sí que doncs, el que trobarà el lector és un llibre que busca tenir un to literari, és un assaig introductori per tots els públics, on jo em puc arriscar, i ho dic en aquesta penitència prèvia, que és una mena de captatio benevolentie, amb alguna mena d'hipòtesis, doncs, una mica arriscades, amb comparacions que potser, doncs això, poden ser molt personals, però una mica és com jo percebo el romànic des del meu amateurisme, no? Que també em permeto fer-ho, potser precisament per això. Bé, de fet, el no formar part de l'acadèmia stricto sensu et permet precisament estar menys encotillat i parlar una mica més amb llibertat i amb més fluïdesa, no? I això crec que a l'hora de llegir el llibre s'agraeix moltíssim. Perquè, a més, clar, jo entenc que aquest llibre segurament et devien venir a buscar de l'editorial. Bé, m'ho imagino, allò, un encàrrec, i dir, com el planteges un llibre així? Perquè també em sembla un repte, de dir, quin to s'ha de fer, no és el mateix escriure un llibre que fer fils per les xarxes socials, alerta amb la superficialitat, la frivolitat, tot això m'imagino que t'ho devies plantejar a l'hora d'escriure. Totalment. Quan els companys de Rosa dels Vents em van proposar fer un llibre del romànic, se'm va obrir internament un abisme, com l'abisme del peix aquest que ha pujat de les profunditats, sabeu, aquest peix que no era tan gran com semblava. No, es veu que fa 2 ditets, però és molt lleig. I precisament el llibre parlo de peixos abissals i dels monstres i de Leviatan. Doncs sí, se'm va obrir aquesta mena de fred de peus o d'abisme de dir, ostres, ara el romànic, com l'explico en un primer llibre del romànic, que potser n'hi hauran més o no ho sé, i sí que tenia clar, i en això estàvem d'acord amb l'editorial, que ho havia de poder llegir qualsevol. Algú que li interessi molt l'art, algú que li interessi una mica menys, però potser li interessa la història, algú que està interessat en el patrimoni, etc, que ho pugui llegir, el que dèiem, la meva mare, el meu cap, el meu company de feina, qui sigui, no? Que li pugui interessar. Per tant, sí, la veritat és que ha sigut un gran repte, perquè és explicar el romànic des de zero, en certa manera, cosa que jo també sempre reivindico en la divulgació, no tenir por d'explicar les obvietats, de tornar a la casella de sortida sempre, però clar, alhora que no sigui una cosa molt plana, que no sigui un pur llibre de text, no? Que no t'estic explicant, doncs això, com si fos un manual, no? I aquí és on he intentat, que era l'altre component, doncs posar una mica el meu segell, que potser no és tan humorístic com la gent que em pot conèixer pels memes de les xarxes socials, però sí que està més relacionat amb aquest relat que faig a través dels fils, per exemple, de Twitter en el seu dia, ara d'X. Per tant, això, un relat divulgatiu que pot tenir aquesta empremta irònica, poètica, segons les pàgines, i on es noti una mica que estic apassionat pel tema, perquè d'alguna manera, per molt que hagis fet un resum perfecte del tema, si no es traspua aquest amor i aquesta dependència fins i tot mental que tinc, doncs jo dic que és com els dracs de l'apocalipsi del romànic, no? Quan apareix el drac de 7 caps en el relat de l'apocalipsi, tot canvia, no? El món, de cop, apareixen la legió d'àngels, tothom ha de reaccionar, ningú pot quedar indiferent. Doncs el drac de la passió, per sort, quan entra en escena, tot canvia. I realment es nota. I a més és un llibre molt interessant perquè jo crec que fa una aproximació al romànic que fins ara no s'havia fet aquí. Primer, és un assaig de nivell, en el bon sentit de la paraula, vull dir que a vegades quan hi ha llibres de divulgació són primets. En aquest cas no, i a més es nota pel nivell de lectures, vull dir, esclar, el fet de ja citar Michel Pastoró, per exemple, a mi, esclar, quan va citar Pastoró a mi em vas guanyar. Pastoró l'heu de llegir, Michel Pastoró. És un francès que és excepcional i, clar, això fa doncs, que puguis aportar fins i tot una mica més enllà de gent que conegui el romànic, però estic segur que és una visió nova, i a més, això que deies, no? A l'hora de plantejar-lo, clar, jo quan el començo dic, bueno, ara de seguida et sortirà el Crist de Taüll, que sí que et surt al principi amb el recordador, però de com surten les mares de Déu, per exemple. Dius, escolti'm, com és que comencem per aquí, per exemple? Com el vas organitzar, el llibre? Doncs mira, hi ha una certa idea de que el llibre segueixi una mica el recorregut de la vida humana, no? És com la història de salvació, la història de la vida, per tant, d'on venim, d'on naixem? Doncs la mare que ens va parir. Havia de ser un dels primers capítols, que es titula així. Home, a més se li dediques al llibre a la mare i a l'algorisme, però la mare també... I és la mare que em va parir, exactament. I el romànic és la mare que ens va parir a tots, culturalment i filològicament. Per tant, havia de
començar a parlar de les mares. A més, veient-les d'una manera no mitificada, no idealitzada. Jo en el llibre dic que les mares de Déus, la majoria, no són boniques, almenys en el sentit més clàssic, no? Una mare de Déu romànica que ens pugui venir al cap, doncs és allò rectilínia, sembla una mena de tòtem, no? És estranya, asexuada, encara no se li representen pràcticament els cabells ni les formes, amb algunes excepcions, com la de Solsona, que realment és tot el contrari, no? Però precisament aquí hi ha també un encant del romànic, no? En aquestes formes a vegades tosques, no sempre, a vegades naïf, no sempre, que poden ser una porta d'entrada a dir, ostres, per què m'estan representant això? Una gent, una civilització, una cultura que teòricament està bevent de les fonts de Grècia, de Roma, i que si ens fixem en el romànic, hi són molt presents aquestes herències antigues i grecollatines. Però, de sobte veus, doncs això, la Mare de Déu, el personatge més important de la cristiandat després de Crist, representada d'aquesta manera estranya, que a vegades fins i tot no és ni reconeixible. Si la veiem a l'apostolat de Sant Climent de Taüll, va amb una mena de còfia, és una senyora enfadada, sembla la Rottenmeier, allò alçant el calze. Costa a vegades fins i tot de distingir-la, però tenia clar que s'havia de començar parlant de la mare que ens va parir, i a partir d'aquí veureu que aquest capítol doncs, parlo del cos humà, de com es representa i s'oculta el cos humà en el romànic, no? Ja sigui amb Adam i Eva, amb les ànimes que es representen com una mena de nens despullats que pugen al cel. Per tant, hi ha molta més teca del que sembla en el romànic. Bé, per això deia que si ho has vist tot i ho has reflexionat tot, i anava per aquí també, no? Perquè és aquesta capacitat de treure-li suc i amb el romànic, no? És allò, les esglésies de la Vall de Boí, les pintures que ara són al Manà, que són les que hi havia allà, d'acord? Doncs clar, ho fas aquí, no sé quantes pàgines li dediques, però el tapís de la creació de la catedral de Girona, que aquí és un allò que m'has guanyat com a gironí, però realment, clar, te'l mires del dret i del revés, l'analitzes, l'estudies, i de fet hem començat amb el tarn, que va lligat una mica amb això, que és aquest, hi ha un temps per cada cosa, i precisament això que deies tu, no? Que també lliga amb el pas del temps. Suposo que a tu que aquest tema et deu interessar, al veure el tapís de la creació encara t'hi devies fixar més. No? És meravellós i no gaire conegut, Potser la gent, el Crist de Taüll, el té al cap. Jo us recomano, si no ho heu fet, que aneu al Museu Tresor de la Catedral de Girona, a més on tindreu l'oportunitat de presentar ben aviat el llibre, perquè és un brodat excepcional del romànic mundial, que ocupa pràcticament, imagineu-vos, una paret sencera, i on es representa, doncs això, la creació de l'univers en forma de cercles concèntrics. Per tant, és absolutament aquest és aquest temps que gira al voltant del creador, al mig hi ha Crist, com no podia ser d'altra manera, el creador, i què tenim al voltant? Doncs diferents formes relacionades amb les criatures, no? Les criatures marines, com el peix aquest que es va perdre pel camí a Tenerife, doncs vagament inspirades en el Leviatan, en aquests monstres marins, però també els ocells de tota mena, Adam i Eva. Tenim aquesta escena absolutament xocant que sembla que un home estigui parint una dona, que això a vegades ho explico i la gent li xoca, no? En el romànic es representa al peu de la lletra aquesta història de que Eva va sortir d'una costella d'Adam, no? Mentre Déu adormia Adam o l'anestesiava, era una mena de cirurgià, per no veure el que estava fent, per si de cas, no? I va crear la dona. Doncs això també ho teniu en el brodat de la creació de Girona, juntament amb desenes de criatures, per exemple, inspirades en la mitologia, com els vents, que bufen des dels punts cardinals, o les representacions dels mesos i de les estacions de l'any. I el sol, per exemple, també. El sol i la lluna, per tant, sí, tota la creació representada, i aquesta circularitat del temps, aquesta importància del cercle, no? I de que tot torna, que hi ha un temps per cada cosa, que és molt pròpia de l'art medieval, no? Els calendaris agrícoles, aquesta representació dels treballs del camp, és una manera de dir, els homes, les dones, doncs, tenen aquest temps circular que va canviant, no? Que és vulnerable, que depèn de les estacions, depèn de quina collita hagis fet. En canvi, la divinitat i el món del més enllà es manté sempre absolutament impassible. Per això dèiem al començar la conversa que la cançó dels Verds, allà on quedava més bé de tots, més que Forrest Gump, era com a banda sonora amb Bois de romànic, que acaba amb un capítol que ho esmentàvem abans, ets romànic i no ho saps. Tu dius, si tens la sensació que no encaixes, és que ets romànic. Sí, en certa manera sí, perquè té aquest caràcter xocant, el romànic, que a vegades hi ha gent que jo crec que no té com una mala consciència de que no sap si li ha d'agradar o no. I m'explico, com és un art religiós, però a la vegada no és el típic art religiós que podem tenir al cap. L'art, no sé, contrarreformista, barroc, és molt impactant, té aquestes cares que no són exactament de sofriment, que són unes cares impassibles, té uns colors que ens recorden a l'art modern, no? I per tant, hi ha gent
gent que trobo això, no? Que està una mica tremolosa davant del romànic, que no sap què ha de pensar al respecte, perquè precisament és una barreja de codis molt estranya. I sí, som romànics i no ho sabem, o no en som conscients. A mi em fa gràcia aquella frase que em sembla que és d'una obra de Molière, no? Un personatge que de cop un dia descobreix que parla en prosa. És que m'agrada molt això. I és com, ostres, se sent especial perquè li han dit que parla en prosa, no? Doncs aquesta obvietat de que som romànics, que parlem una llengua romànica, que venim d'una cultura romànica, que vol dir derivada de l'antiga Roma, no? Doncs no està de més recordar-la a través del pretext del romànic, no només per aquestes raons civilitzatòries, sinó perquè el romànic també arriba al segle XIX i al segle XX recuperat i exalçat com a art nacional, no? A la generació dels Puig i Cadafalch de torn, i després, fins i tot, com dèiem, doncs els artistes d'avantguarda i molta gent avui en dia, il·lustradors, aquesta gent que ja et dic, no? que li agrada el romànic com a objecte de tatuatge, doncs hi veuen un art i un pou estètic on s'hi poden veure reflectits. I si no us ho acabeu de creure, que jo ja us dic que feu-li cas, nen Joan Pau i Nanejos, el que heu de fer és comprar-vos el seu llibre amb ulls de romànic, perquè si us agrada el romànic us el farà veure d'una manera encara amb més detall i més interessant, i si no us hi heu acabat d'acostar mai, és una porta d'entrada magnífica d'aquest llibre publicat per Rosa d'Albens i que avui teníem ganes de parlar-ne aquí al Tren de la Història amb el seu autor. Joan Pau, moltíssimes gràcies i enhorabona. Un plaer, Xavier. Salut i romànic.